I a Son Servera, l'Agència Tributària ha decomissat una tona de tabac il·legal. Els dos detinguts acumulaven el tabac per vendre'l a través d'una pàgina web. Captaven els clients a través d'internet i des de diferents punts de Cala Millor i Sant Llorenç preparaven els paquets i els enviaven a tota la península. A més del tabac il·legal, l'Agència Tributària ha decomissat etiquetes falsificades de diferents marques comercials de tabac. L'operació s'ha desenvolupat a escala europea i els dos detinguts, de nacionalitat polonesa, se'ls imputa un delicte de contraban contra la hisenda pública i contra la propietat intel·lectual.